L'incendi d'ahir a la finca de Son Doblons, a la sortida de Petra, va cremar 30 hectàrees. Se sumen a les 140 de l'incendi de finals d'agost. La reincidència fa pensar que els focs són intencionats i això ha aixecat sospites i retrets entre ecologistes i caçadors. Dia 23 d'agost es declara un incendi a la finca Son Doblons. Es cremen 140 hectàrees. 3 dies després, el foc revifa i arrasa 30 hectàrees més. Ahir es repetia la història. S'hi sumen 30 hectàrees. Els veïnats de Santa Margalida troben que la situació és inusual i sospiten que són incendis provocats. No s'havia dit mai que la tant de foc. Són desgràcies que venen o persones que les volen pegar foc, perquè això tot sol no se pega foc. Hi ha molt brutó, no se'n cuiden de les finques, i clar, tota serva, això li basta molt poc. Un vidre i tot basta per pegar foc. El que haurien de fer en el que ha pegat espatlla va fer-li sembrar tots els arbres, però de bé, no, haurien de fer sembrar. De fet, la Conselleria de Medi Ambient ha confirmat avui que el foc ha estat provocat, com ja va passar en les anteriors ocasions. A la zona de Son Doblons aquests 3 anys ha hagut una sèrie repetitiva d'incendis i en aquest cas avui de matí els agents de Medi Ambient han ja confirmat, estem pendents de 3 informes tècnics, però han confirmat que torna a ser un incendi intencionat. Fa 2 anys, Son Doblons també va ser víctima de les flames. Allà s'hi practica la caça. Els agents de Medi Ambient estudien si hi ha alguna relació entre aquest fet i l'acumulació d'incendis a la zona. Son Doblons s'uneix a Albufera i Son Real. Gairebé tots els incendis d'aquest estiu a Mallorca han estat a la zona de Llevant. Els ecologistes sospiten que darrere les flames hi ha la mà d'algú interessat en practicar la caça. El fet és que el foc deixa desprotegides algunes espècies i això facilita la tasca dels caçadors. Curiosament, aquestes dues àrees de Son Doblons i la zona de les Jonqueres Veres, a la Pobla, són dues àrees on se practica la caça i que, per tant, és una de les activitats que podria ser que tingués alguna relació i que, evidentment, és una de les qüestions que s'ha d'investigar per part dels responsables de la Conselleria de Medi Ambient. Des de la Federació Balear de Caça rebutgen que el foc l'hagi originat cap caçador de manera intencionada. Recorden que els terrenys cinegètics els utilitzen molts col·lectius i ho atribueixen a un accident. No vol dir que sigui un accident, pot ser un accident, però pot ser un accident d'un ecologista mateix que va fer fotos en els patos, també li pot passar que tingui un accident i pegui foc. Els caçadors rotundament no. Com a solució, el GOP demana a les institucions que prohibeixin la caça durant 5 anys a les zones agrícoles i forestals que hagin resultat cremades.